Tot a punt per un cap de setmana de competició al Montseny. El dissabte 8 i el diumenge 9 de novembre el massís s'omplirà de corredors que competiran per la Sitja del Llop i la Marató del Montseny respectivament. Enguany les dues proves han rebut el reconeixement de l'Organització Internacional de Curses de Muntanya en ser puntuables per les Sky Series i la Marató del Montseny, a més, ho és per la Federació Espanyola d'Esports de Muntanya i Escalada. Qui guanyi la Marató es proclamarà campió d'Espanya de clubs en ser l'única prova d'aquesta modalitat a tot l'estat. El número d'inscrits per aquesta cursa s'eleva a 900 persones vingudes d'arreu d'Espanya que contribuiran a l'economia local. Al ser campionat d'Espanya hem aconseguit que vingui gent d'arreu d'Espanya, amb la qual la gent ja ve el divendres, dijous, dissabte, ja són gent que fan nit a la zona, ja són gent que omplen els hotels, que l'ambient és molt diferent. No? La d'aquest any serà la quarta edició de la Marató, una cursa que té un desnivell positiu de 2.704 metres al llarg dels seus 42 quilòmetres de recorregut. El repte s'ha d'assolir un màxim de 8 hores i transcorre pels municipis de Montseny, Fogars de Montclús i Sant Esteve de Palautordera. La Sitja del Llop és una cursa de quilòmetre vertical de més de 6 quilòmetres i mig i amb un desnivell positiu de gairebé 1.200 metres. Els organitzadors de la cursa han insistit en la voluntat de preservar el Montseny i els seus espais durant la competició. De manera sostenible, amb un impacte baix sobre el medi natural.